Bona tarda, gràcies per venir, com sempre, a les xerrades del grup d'estudis. Avui us fan la presentació la Lluïsa Morera i el conferenciant és el Josep Lluís Barrassa. Aleshores, avui aquesta xerrada la presenta la Lluïsa Morera perquè tot aquest treball que ha fet el Josep Lluís s'ha publicat a la revista La Crònica de la Vida d'Esplugues. Aleshores, hem considerat que l'entitat que teníem aquest moment l'honor de presentar aquesta xerrada havien de ser ells. Us volia dir que hem repartit el pou del vernís als socis. Si algun soci no li hem donat perquè se'ns ha escapat, ens ho dieu perquè les tenim aquí i els hi donarem. En acabar la xerrada tenim una mica de cava, com sempre aquí al costat. El que passa que l'Ajuntament ens ha demanat que anem amb molta cura perquè hi ha una exposició de pintures i aleshores doncs, que no hi hagi cap accident sense voler i ens hem fet responsables al grup d'estudis de tot el que pugui passar. Per la meva part, res més i desitjar-vos un bon estiu a tots. Bona tarda a tothom, primer. Donar les gràcies al grup d'estudis per pensar amb l'equip de redacció de la Crònica de la Vida d'Esplugues per presentar aquest acte. Acte que vol donar relleu al patrimoni, que són una trentena d'escultures que estan en espais públics del nostre poble. Per mi no és difícil presentar el Josep Lluís Barrassa, tant en l'aspecte personal com en l'aspecte de la faceta de col·laborador de la Crònica. En l'aspecte personal ens coneixem fa uns 40 anys, vivim al mateix barri, i ens trobem de tant en tant per reclamar alguna millora que no ens serveix de res. Amb la lluita per l'escola pública i en català, els nostres fills anaven a la mateixa escola, a Lola Anglada. Vam lluitar perquè fos una escola pública. Hem seguit amb l'interès la vida cultural i participativa, en ocasions no massa fàcils, i no sempre hem vist les coses del mateix color ni des del mateix costat. En Josep Lluís Barrassa el definiria com una persona encuriosida per tot el que passa pel seu costat i pel que l'envolta. Persona compromesa i, sobretot, sap escoltar, mirar i actuar. La seva curiositat davant de les coses el porta a saber i a investigar. Aquest saber, un cop investigat, el posa al servei de la comunitat amb la seva generositat. I així ha estat la seva col·laboració amb la Crònica, no amb sols amb aquesta secció, també amb una secció que era persones que venen de fora i amb els calendaris del 2020-2021, que tots recordeu. Però voldria destacar la seva feina per recollir la memòria dels mestres i centres educatius d'Esplugues al segle XIX i al segle XX, en el seu llibre Esplugues i l'ensenyament, que es va publicar el 2008. Cal llegir-lo. Potser algú faria matisos, però és una referència per a les escoles i els mestres. Centrem-nos, doncs, en l'acte que avui ens convoca. Les escultures que estan en el nostre parc. No recordo quan ni com vàrem decidir posar aquesta secció a la Crònica. Suposo que parlant de coses li devíem demanar que ens fes algun article per a la Crònica. I ell, que tenia entre mans les escultures, ens va enriquir la revista amb aquesta secció. Ara sabem de l'existència d'alguna d'elles que ni ho sabíem. Sabem la seva història i el personatge que les ha creat. Coneixem l'escultor perquè ell sempre va veure l'escultor i té una trobada personal. Quan en Josep Lluís ens parla de les escultures, elles prenen un relleu i la importància per ser allà on són. Sabeu que ens va proposar últimament que creéssim un espai dintre de la Crònica de denúncia, que quan estiguin ben descuidades, plenes de cagarades, destruïdes i maltractades les nostres escultures, en fem una crítica perquè s'arreglin. És una riquesa que hem de cuidar i valorar. El nom de la Crònica de la Vida d'Esplugues, moltes gràcies per la teva aportació, que ha fet més rica la nostra revista i ara anem a lo important, la teva vivència amb elles. Moltes gràcies.
em fa l'efecte que em trobo aquí entre amics, tots sou tots molt coneguts, i quasi bé jo invitaria que qui tingui alguna informació a afegir, doncs serà molt benvinguda. En el pla d'agraïments volia agrair sobretot als escultors i escultores que ens han deixat una miqueta de la seva creativitat als nostres carrers i parcs. Aquí hi ha la Montse Sastre, per exemple. No sé si hi ha algú més, no sé, algú m'havia dit que no podia venir. Jo penso que ells són els autèntics protagonistes. I jo els haig d'agrair, primer, el fet que hagin aportat aquesta part de la seva creació, però sobretot el que m'hagin facilitat l'accés, el contacte personal amb elles, a les seves cases, als seus obradors, que són alguns d'ells autèntics museus. Parlant de les escultures, primer, ja per aclarir una miqueta, escultures, a diferència de la pintura, que serà definit com l'art de la llum i del color, l'escultura seria l'art del volum, de l'espai, de les tres dimensions. A mi m'agrada les escultures que veig pels carrers i escultures que canvien d'aspecte segons la llum, l'hora del dia, segons la llum del sol, segons la posició que un adopta. A diferència de la pintura, l'escultura es pot, ja dic, mirar des de diferents posicions, es pot tocar, es pot valorar el tipus de textura, de suavitat o d'esperesa de l'escultura. Sabeu que hi ha governants que s'han caracteritzat, han passat a la història per haver guarnit les seves ciutats. Pèricles, quan va acabar les guerres contra els perses, va envellir Atenes i va passar a la història justament perquè va convocar tots els artistes de tota mena per donar satisfacció als ciutadans. A Madrid diuen que el millor alcalde del rei, Carles III, va omplir la ciutat de parcs i d'escultures. Més cap aquí, a Barcelona, es van aprofitar les exposicions de 1888 i de 1929 per guarnir la ciutat. I encara més a prop nostre, durant l'alcaldia del Pasqual Maragall, aprofitant les Olimpíades, sabeu que, i aquí va tenir bona part en Xavier Corberó, es va omplir la ciutat d'escultures de tot arreu. I Esplugues, excepte la Creu de Terme, ja dic, excepte una creu a los caídos por Dios y por España que hi havia a la plaça de les Moreres, hem de reconèixer que va ser l'alcalde Josep Català qui va començar, potser mitjançant la relació que va tenir amb escultores d'aquí d'Esplugues, va començar a posar art als carrers i parcs, començant pel parc de Can Vidalet. Comencem. Parlarem en primer lloc de les escultures d'escultores, les dones escultores, que són les que van començar justament a posar art als nostres carrers. De la resta d'escultures farem un recorregut de l'abstracció a la figuració realista. Un altre capítol, les escultures d'en Xavier Corberó, que en tenim moltes. Les escultures d'en Macael. Sabeu que Macael és una ciutat germanada amb Esplugues i que té un or blanc, que li diuen, un marbre comparable amb la textura i amb la qualitat als marbres de Carrara. Les escultures de Macael, ja ho parlarem en el seu moment, estan sobretot al parc de Can Vidalet. Parlarem també d'escultures desaparegudes i o abandonades. També en tenim algunes i segurament si en veieu alguna servirà per dir a les autoritats que aviam s'hi posen una miqueta de seny amb això. I acabarem amb un capítol que a mi em sembla necessari i penso que és d'agrair, la pedagogia de l'art a partir de les escultures d'Esplugues a l'aire lliure. Hi han hagut mestres, professores dels centres educatius d'Esplugues, jo tinc constància de tres, però que han aprofitat per introduir els alumnes amb el món de l'art a partir de l'art que tenim als carrers. I al mateix temps és una forma de contribuir i educar a respectar
un espai que és de tots. Dins de les escultures d'escultores, penso que les dones artistes, com sabeu, han estat fàcilment preterides, són els homes els que han figurat, però hem de parlar de l'Eulàlia Fàbregas, l'Angelina Alòs, també desapareguda, la Núria Tortres i la Montserrat Sastre, tenim aquí present. I ja veurem les escultures que, amb les que ens han obsequiat. De la resta d'escultures, des de la més abstracta, que per mi és la d'en Marcel Martí, que està allà al començament de Can Vidalet, Subiracs, tenim un bon testimoni de l'art de Subiracs, Albert d'Udaeta, que té una escultura per mi fabulosa al Parc de la Solidaritat, en Quim Lluís, m'havia dit que vindria, no sé si ha pogut venir, en Quim Lluís, que té aquella escultura allà a la Miranda, en Joan Sant Agustín, aquí a prop tenim una de les seves escultures, la commemoració de l'arribada de la Flama del Canigó, i Manuel Marzo Marc, que té una escultura a la Rambla del Carme. Insisteixo que tenim moltes escultures, sortosament a la vila. Eduardo Estartús és l'autor de l'escultura El Mestre, que està a la plaça de Catalunya, en Jaume Prensa, a l'Hospital de Sant Joan de Déu, Josep Ignasi Alegre, té una escultura preciosa amb una de les places potser més desconegudes, ho va ser per mi i penso que potser per molta gent, a Can Clota, a la plaça de la Dona, Agustí Guasc, que és el que ens va deixar el monument al Baix Llobregat, i Jorge Gea. Del Xavier Corberó, en parlarem d'aquestes quatre, no de la darrera que es va posar allà davant de la Nestlé, de les escultures de Macael, les escultures perdudes, en tenim, no sé si recordeu la Porta Mítica, aquí està, segur que la recordeu, que estava allà també davant de la Nestlé, quan s'entrava a Esplugues per la Diagonal. On té aquesta escultura? Em va dir l'escultor Manel Álvarez, que li van dir des de l'Ajuntament que havien de fer obres allà a la rotonda, que es van fer, i que no en sabia res de la seva escultura. Però n'hi ha més. Hi ha una escultura de la Montserrat Sastre, de la qual ella ens podria parlar, que estava a la piscina de la Plana, a l'antiga entrada, quan s'entrava pel lateral, pel carrer Alegria, em sembla que és. La Montserrat Sastre diu: on és aquesta escultura? L'original està a la residència Fèlix Llobet, en fusta. Una escultura preciosa, per ella. I aquí tenim una escultura abandonada. El meu net em deia, avi, que hi ha una escultura darrere de la biblioteca, amb aquest aire de desconsol, sembla potser una escultura, jo l'atribuiria a la Eulàlia Fàbregas, potser, un desconsol tremendo que la porta aquí, que no sé si és pel que sigui, o bé perquè està desconsolada pel lloc on la tenen. Abandonada, al costat del Pipicant, que fa una pudor horrorosa. Allà està aquesta escultura. Avui encara hi era, i això que vaig avisar ja fa 10 dies a l'alcaldessa, li vaig dir, aviam si aquesta escultura es posa en un lloc una mica digne. Bé, i finalment el que deia, aquesta pedagogia de l'art a partir de les escultures, i aquí has de mencionar a dos mestres de l'escola Isidre Martí, la Sara Silva i la Sara Fati, que han fet una situació d'aprenentatge, donem a conèixer les escultures d'Esplugues als nens. I l'Esther Alquézar, que està aquí davant meu, al qual li agraeixo que amb el títol Coneixem Esplugues, itinerari artístic, doncs fa treballar els seus alumnes sobre les escultures que tenim a Esplugues. Penso que és una bona iniciació. Després les podeu mirar i en porta moltes més. I en el seu moment, no faltaria més, podien ells dir-nos la seva opinió. Comencem? Va, comencem per la gran escultora, la primera. No sé si quants de vosaltres havíeu vist aquest quadre. No és ni de Velázquez, ni de Goya,
però realment podia competir amb la pintura, la millor pintura barroca espanyola. Aquesta és l'Eulàlia Fàbregas. I he volgut, de Sant Menat, i he volgut posar-la aquí perquè jo penso que quan va fer aquest quadre, sí, amb aquesta paret i cabria, té unes dimensions dignes del Museu del Prado. Impressionant. Aquest quadre és d'aquest Uistremundo Artero, potser algú va veure alguna exposició que va fer aquí mateix, en aquesta sala, ja fa molts anys. Jo penso que és com ella es veia a si mateixa, com volia que la veiessin els demés. Penso, no hi és aquí l'Eulàlia per poder-ho aclarir. Aquesta aire de senyora, de musa. I he volgut posar-la aquí perquè l'Eulàlia Fàbregas té un abans i un després de la mort del seu fill. Aquí la tenim, abans de la mort del fill, una senyora marquesa, una senyora baronesa, una de Sant Menat, amb el fill. Si consulteu les hemeroteques, per exemple, de La Vanguardia, a Ecos de Sociedad, que deien llavors, no faltava mai l'Eulàlia Fàbregas de Sant Menat. Casaments, còctels, inauguracions, recepció de personalitats, sempre estava l'Eulàlia Fàbregas, amb aquest vestit de senyora baronesa de Sant Menat, que era el títol del seu marit. L'any 1954, el fill estimat, mor amb un accident de moto. Aquí tenim a la filla de l'Eulàlia Fàbregas, Mercedes de Sant Menat, amb el bust que li va fer la mare. L'Eulàlia Fàbregas va escriure alguns poemes arrel de la mort del seu fill. ¿Dónde estás? Junto a mí y no te veo. Estarás en las flores, en el aire. Oigo tu paso varonil y fuerte sobre la arena del sendero. ¿Dónde estás que no te encuentro? Va escriure dos llibres de poemes d'un dolor matern increïble, un d'ells prologat per José María Pemán, el recordeu, els més grans, el poeta del règim, José María Pemán, i l'altre prologat per Guillem Díaz Plaja. Els dos llibres de poemes són uns llibres, bueno, dignes de la millor poesia clàssica castellana, molt bons. El cas és que un bon dia va pensar que això d'escriure poesia no feia més que amargar-la i de la nit al dia va canviar d'opinió, va demanar quantitats industrials de fang i es va posar a esculpir. Va fer aquesta escultura que teniu aquí a la imatge. Estava orgullosa del que li havia sortit. Va passar dos dies pràcticament incomunicada i sense sortir del taller dels baixos de la casa de Can Fàbregas, i quan l'endemà es va aixecar de seguida per veure com estava la seva escultura, de la qual estava orgullosíssima, va veure que tot se li havia esfondrat. Quan va la filla, recorda uns crits de la mare, se me ha deshecho, se me ha deshecho. No havia posat, era una inexperta, se li va enfonsar el fang i va quedar totalment desfeta. I és quan es va posar en mans d'una gran artista, Rosa Martínez Brau, una gran escultora. Ella era professora de l'Escola de Belles Arts i es van fer tan amigues que pràcticament un no sap quines escultures són de l'Eulàlia Fàbregas, que no havia fet mai escultura, i quines són de la que era la seva mestra, Rosa Martínez Brau. Bé, hi ha aquí algunes de les escultures. Algunes escultures potser les va regalar l'Eulàlia Fàbregas a l'Ajuntament. Aquesta està exposada, suposo que alguns l'heu vista, al Parc de Can Vidalet. És una maternitat, té algun dit trencat. Bé, aquí tenim una, Albada,
molt inspirada, crec jo, amb escultures del Josep Clarà. Aquí tenim una altra que està davant de la biblioteca, de tant en tant la vandalitzen i haig d'avisar l'Ajuntament, dir, escolta'm, li han pintat les ulleres, li han pintat els pits, l'Ajuntament, sortosament, doncs s'apressa en restaurar-les. Potser estan poc protegides, potser estan massa a l'abast de qualsevol, però penso que és una riquesa que tenim als carrers. Aquí està aquesta escultura la va encarregar el Josep Català, l'alcalde català, per reemplaçar la creu de los caídos por Dios y por España. I va posar com a títol Esplugas a sus caídos. Com que ja sabeu que ETA va atentar contra el monument als caiguts que hi havia a la Diagonal, aquesta també era del Josep Clarà, doncs van canviar el títol i van posar a les víctimes de les guerres. Però era a sus caídos. Aquí, si la poguéssim veure més de prop, la cara del noi que està mort i del noi que els acull és la mateixa, és la del fill de l'Eulàlia Fàbregas. I amb cap d'altres monuments, aquí tenim el monument, aquesta és l'escultura del Clarà, contra la qual va atentar ETA en una de les últimes accions que va fer després del franquisme. Aquí tenim un quadre d'aquest, Vistremundo Artero, es veu clarament, està dibuixat a Esplugues, des de la casa podia veure el campanar de l'església, l'Eulàlia Fàbregas quasi ve com una enamorada, anava a dir, com un amant, i algunes de les escultures que l'Eulàlia Fàbregas estava fent a casa seva. Bé, a la parròquia, a l'església parroquial, hi ha aquesta escultura d'un Crist jacent de l'Eulàlia Fàbregas. I sembla ser que la cara és la cara del fill, mort en accident de moto. El quadre que hi ha de fons, una pintura molt, molt, molt actual, és justament del marit de la Rosa Martínez Brau i la pubilla. Bé, deixem l'Eulàlia Fàbregas amb aquestes escultures tan maques que tenim aquí i passem a una altra gran escultora, Angelina Alòs, escultora, perdó, ceramista i mestra de ceramistes. Tenim aquest paral·lelepíped a l'Avinguda de Països Catalans, Esplugues, Vila d'Obertura i Harmonia, li va encarregar l'alcalde Josep Català i penso que és una de les exposicions de la ceràmica viva, vital, de l'Angelina Alòs. Aquesta és la contrafaçana. Evidentment ha hagut de ser reparada. La primera reparació la va fer la mateixa Angelina Alòs, l'altra la van fer a l'escola de ceràmica. Aquí tenim a la Montse Sastre, que ens podia explicar moltes coses, perquè d'aquesta escultora, Angelina Alòs, va viure al Barco, a l'edifici aquest que avui ens és tan polèmic. Allà hi vivia ella i s'aprofitava de les instal·lacions que tenia a la rajoleria de Bar Onda. Bé, aquí la tenim, l'Angelina Alòs, amb una persona que suposo que coneixeu, que és la Montse Sastre. Ja fa uns quants anys això, Montse? Fa uns quants anys van ser molt amigues. L'Angelina Alòs no anava per ceramista, una gran ceramista, sinó que anava per música. Aquí la tenim tocant el violoncel amb el seu germà. Anava per música. Però el pare va guanyar la plaça de professor de l'escola, a l'Escola del Treball, professor justament de ceràmica, i li va demanar a la seva filla, l'Angelina Alòs, que li ajudés. L'Angelina va deixar la seva afició pel violoncel i va passar a l'escola d'arts i oficis. A l'església parroquial té una capella, al fons de la qual aquí no es pot apreciar gaire bé, però
el fons d'aquesta capella és de l'Angelina Alós. Tot de ceràmica. Quan la Montse Sastre em parlava de la seva amiga, de la seva mestra, es desfeia amb elogis de la facilitat que tenia, de la creativitat que tenia, de com d'una peça trencada en feia una altra composició encara millor que l'anterior. La Núria Tortres, mireu algunes escultures que va fer, aquí la tenim, esculpint, de jove, feia les escultures precioses. Aquí la tenim ja de més gran, a casa seva, a Ciutat Diagonal, alguna escultura d'ella, aquesta està al Parc de Montjuïc, Charlotte, aquesta està al zoo, al Museu Zoològic, unes escultures vives, dinàmiques, precioses, encantadores, us podria passar moltes, però ens va deixar aquesta. Li van demanar, ella pertanyia al club, al Rotary Club. No sé si hi ha aquí alguna persona que sigui del Rotary Club, membre del Rotary. El Rotary Club és, ja sabeu, un club fundat el 1905 als Estats Units, de gent, volia ser un club d'amics de gent influent, de gent guapa, diríem, de gent amb poder. I ella mateixa ho era, i em van explicar moltes confidències d'aquesta escultora, la seva filla d'una banda i alguns dels membres del Rotary Club d'Esplugues. No sé si us sona, un tal Josep Maria Servent, que va ser professor de l'Institut i va ser regidor de l'Ajuntament per part de, no sé si es deia Aliança Popular llavors o... Val. Doncs aquí se'n van explicar moltes, li van demanar a la Núria Tortres, li van demanar una escultura i ells no era això el que esperaven, però els hi va fer això, i com que ja era gran quan la va fer, la van respectar. Si mireu la base, una persona que era catalanista a més no poder, que a casa seva s'ajuntava per les grans festes de Sant Joan o de Nadal, s'ajuntava la florinata de la burgesia catalana, començant per l'alcalde Pasqual Maragall. Doncs veieu que posa aquí médico, ingeniero, abogado, en castellà. Aquesta escultura, i aquest és el símbol del Rotary Club, que sabeu que és una institució de gent influent, que diu que té uns objectius filantròpics. De fet, ells diuen, s'atribueixen el mèrit d'haver fet pràcticament desaparèixer la malària a l'Àfrica, gràcies a les intervencions, als donatius, als medicaments, els tècnics que aporta el Rotary Club. No els va agradar, però com que ja era gran la Núria Tortres, li van acceptar. Aquesta escultura, sabeu, està al Pla Caufec. A la Montse Sastre, em sap greu parlar de la Montse Sastre, que la tenim aquí present, i no sé si seré digne de parlar de... Té una obra aquí mateix, Dona Guitarra, que sabeu que va ser vandalitzada en ocasió d'unes eleccions municipals. Sort que la policia local patrullava, però a les 3 de la matinada, la policia que estava per la carretera em va sentir un soroll increïble, i eren uns homes que s'emportaven amb un carretó, havien desfet l'escultura de bronzo i se l'emportaven per vendre el bronzo. Sortosament es va reparar posteriorment. És una escultura, l'original en fusta està a la residència La Mallola. Bueno, i aquí la tenim. No sabem si és un cant al cos de la dona o és un cant a la guitarra. La guitarra, que és potser l'instrument més ginecomòrfic, diria, no sé si és aquesta l'expressió, o el cos de la dona, que té un so com cap altre instrument. Dona Guitarra, de la Núria Sastre. La Núria Sastre, aquí la tenim, i aquí la tenim, amb una de les seves escultures, també donada en un hospital. La Montse
quan se sent ben tractada, que és quasi bé sempre, o amb ella o amb algú de la seva família, dona o cedeix alguna de les seves escultures als hospitals. Gràcies a això tenim escultures seves a molts llocs. Aquí la tenim, treballant la fusta. Va passar, bueno, m'hauria de dir, la Montse Sastre és la gran directora, fundadora de l'Escola de Ceràmica, de dedicar-se amb cos i ànima. Suposo que aquí deu haver-hi alumnes seus. Dedicar-se a la ceràmica, ella mateixa té unes obres meravelloses, va passar o pràcticament a l'escultura. Escultura amb fusta, escultura amb ferro, escultura... Té moltíssim. Tenim una gran artista entre nosaltres. No sé si sabeu que va guanyar la Bienal d'Arts al Camp del Barça, i aquí tenim una de les obres, aquí tenia l'estadi del Barça, una de les obres meravelloses que estan als jardins de Camp Barça. Aquí tenim una escultura que té el Parc del Mil·lenari de Sant Just d'Esver. Bé, podríem dir moltes més coses, Montse, però ja està bé. I t'agraeixo moltíssim. Sembla que ho he dit abans, considero un gran honor el que escultors i escultores m'hagin obert les portes de casa seva. Bé, passem ja a escultures que tenim a Esplugues. Aquesta escultura la teniu molt vista, el tramvia passa al seu costat, està quan Barcelona, l'Hospitalet, allò deu ser Hospitalet, quan comença Esplugues per la carretera de Collblanc. És una escultura, digueu el que vulgueu, per mi és meravellosa, d'en Marcel Martí, homenatge a Laureà Miró. Com sabeu, la carretera té el nom de Laureà Miró, un diputat per Sant Feliu de Llobregat, va ser vicepresident de l'Associació Republicana Escolar, va ser el que va afavorir concretament la construcció de l'escola Isidre Martí, mereixia un monument, i l'Ajuntament li va demanar amb el Marcel Martí una escultura. Aquest és el tipus d'escultures que fa un gran escultor català. Per mi és una gran escultura, aquest equilibri inestable. Sembla aquestes torres que fan les criatures, que dius ai, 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 que en qualsevol moment caurà. En aquests moments aquesta escultura no té aquest color. Si hi hagués aquí alguna persona de l'Ajuntament, li demanaríem que, si us plau, que aquestes escultures s'han de restaurar. És de poliuretà, entre poliuretà i fibra de vidre, està una miqueta oberta per algunes cantonades, i el color de cap manera és aquest. Aquesta fotografia la vaig fer fa moltíssims anys. Aquest és en Marcel Martí, una gran persona. Aquí el tenim amb una de les seves escultures, art abstracte. Aquesta segurament que algú de vosaltres l'haurà vist potser a Girona, a l'Avinguda de França. Passem a una altra, estem ara dintre de l'art abstracte. Aquesta la reconeixeu? Segurament que l'han vist pocs. I és la que donava entrada a la fàbrica de la Montesa. I és del Josep Maria Subiracs, de l'època en què ell s'estava plantejant què feia amb el seu art. Aquesta escultura ens diu molt. Vull dir, és allò que deia l'Oscar Wilde en la novel·la El retrat de Dorian Gray, que qui realment és retratat és l'artista. Aquí es retrata el mateix artista en Subiracs. És una escultura ben diferent de les que estem acostumats a veure. El que em deia la filla és que el Subiracs és molt més que l'escultor de la Sagrada Família. Que Subiracs inclús és molt més que un escultor. Bé, haig de dir que la majoria d'escultors i escultores són polifacètics. Agafen un pinzell i fan meravelles. La majoria d'ells són molt bons pintors. Si agafen el fang, fan meravelles. Si agafen la fusta, igual. I aquest Subiracs, amb aquesta escultura, que suposo que la veurem aviat, però penso que reflexa molt el que era Josep Maria Subiracs, potser més que qualsevol altra escultura. Subiracs, segons em deia la filla, volia ser arquitecte. El seu era l'arquitectura. A casa seva era d'una família molt humil,
li van dir que res de res. Però jo diria que això podria ser perfectament la maqueta d'un gratacels de Nova York o de la Barcelona moderna. I a més, la consciència de classe que tenia Josep Maria Subirachs es veu aquí. D'una banda, ajunta el mateix que abans vèiem amb el Marcel Martí, que ajunten el poligonal geomètric clàssic amb tota aquesta amalgama de motus Montesa. Darrere, no li vaig fer la foto, darrere d'aquesta escultura que teniu hi ha una placa on figura la signatura de tots els treballadors que en aquell moment estaven treballant a la Montesa. Vull dir, ell volia fer-los protagonistes del seu art. Tenia una consciència de classe increïble, Josep Maria Subirachs. Jo el recordo a les escoles d'estiu de fa moltíssims anys, del temps de la transició, allà a Montjuïc, el Josep Maria Subirachs assegut com qualsevol de nosaltres, explicant-nos una miqueta el que ell intentava fer. Josep Maria Subirachs és un escultor que tota la seva vida ha sentit a les orelles, ell anava fent, però ha sentit contínuament això no m'agrada. I d'aquesta no, aquesta va agradar als que li van demanar, que eren els Permanyer, els amos de la Montesa. Però és, ja dic, un reflexa molt bé tot l'esperit inquiet del Subirachs. Aquí el tenim, esculpint la Sagrada Família. Subirachs, em va dir la filla, no era creient, era agnòstic, però es va tancar quan va rebre l'encàrrec, amb un respecte increïble per en Gaudí, patint, perquè el fet de dedicar-se a fer aquestes escultures li va suposar que molts amics entranyables li van negar la paraula perquè deien que era una traïció a l'estil gaudinià. Aquest és un monument que té a Montserrat un homenatge a Ramon Llull. Això em deia la filla, que li deia el pare, això no s'hauria pogut fer amb marbre, o seria molt difícil, i per això ell utilitzava el formigó. O aquesta, que és un monument a l'Hospitalet, que hi ha a la ciutat de l'Hospitalet. Aquí tenim una de les primeríssimes obres d'en Subirachs que va exposar quan era artista abstracte, que la va exposar a Barcelona, i la gent li va dir que aquesta escultura era horrorosa. Si la voleu veure, haureu d'anar a les Llars Mundet, a la Facultat de Psicologia. Allà hi és aquesta escultura, que es diu Forma 212. Els barcelonins van dir no volem aquesta escultura, lletjíssima. L'Ajuntament la va posar allà. Aquesta escultura, que la veureu al passeig Joan de Borbó, a la Barceloneta, li va encarregar a la Comandància Militar de Barcelona. L'almirall volia tenir una escultura del millor artista del moment, l'Ajuntament li va dir que era Josep Maria Subirachs, la volia tenir davant del seu despatx. L'almirall, estem parlant de l'any 60, en plena dictadura. I el Subirachs, no sé què s'esperava l'almirall, li va fer aquesta escultura, evocació marinera. L'almirall li va dir que no volia veure aquesta escultura, res, que quan obria la finestra del seu despatx no volia veure semblant atrocitat. I per això està arraconada allà a la Barceloneta. Aquest és el primer Subirachs. Sentint contínuament, no m'agrada. Però resulta que si aneu al camí de Santiago, que suposo que alguns ho haureu fet, a Santa Maria del Camino, a prop d'Astorga, hi ha un santuari preciós, moderníssim, estem parlant dels anys 61, en ple franquisme, i van buscar algú que representés els 12 apòstols per la façana. Això dona la carretera del camí de Santiago. Li van encarregar a Subirachs els 12 apòstols. Amb aquesta foto no sé si veieu gaire, però va anar el Franco, el generalíssimo, va anar a inaugurar el camí de Santiago, un santuari preciós. Va anar i l'arquitecte,
que era un dominic, juntament amb el catedràtic d'Història de l'Art de Valladolid, doncs li explicaven les meravelles, que havien cridat el millor arquitecte per fer el santuari i el millor escultor per fer la façana. Los 12 apóstoles diuen que Franco el va aturar i li va dir, diu, me parece que a usted le gusta mucho esto, a mi no me gusta nada. I sembla ser que allà va acabar la visita al monestir de Santa Maria del Camino, per part del Franco. És una meravella. Si teniu oportunitat, no us perdeu l'escultura d'en Subirachs. Aquí el tenim, el Subirachs parlant amb el pare, amb el fundador de Montesa, el Pere Permanyer. Pere Permanyer era d'aquests empresaris catalans que volien fer les coses ben fetes. El mateix va desaparèixer, van tirar per enderrocar els tallers, però sembla ser que els tallers de Montesa, jo no els vaig veure, eren dels millors arquitectes del moment, Correa i Vilà, van desaparèixer, podien ser un bon exemple d'arquitectura industrial. Van encarregar la medalla de les bodes de plata amb el millor escultor en aquell moment, en Frederic Marès, i l'escultura li van demanar a en Subirachs. És una escultura que sortosament està tan arrelada al terra, com si fos un gratacel, que no l'han pogut tocar. De manera que la van voler canviar i es veu que ningú els hi va dir que allò té uns fonaments increïbles. És una gran, mireu l'alçada de l'escultura. Continuem, perquè si no, aquí tenim, la filla m'explicava amb una emoció de filial, els últims anys del treball a la seva família, va poder pràcticament acabar tot, va tenir Parkinson. Va patir moltíssim pel fet que no podia treballar i es tancava a casa, aguantant-se les mans ell mateix com podia, pintant. Bé, aquí tenim una altra escultura abstracta. L'heu vist aquesta? Bé, està al Parc de la Solidaritat. Jo penso que és una gran escultura, d'un gran escultor. És impressionant en quant a dimensions i va ser dissenyada. Poques escultures de les que tenim a Esplugues, potser aquesta, han format part del disseny del lloc on estan a l'espai públic. Senzillament estan posades allà. Aquesta escultura va ser encarregada i el Parc de la Solidaritat, si teniu oportunitat no us ho perdeu, ara en temps de sequera no sé com està, però quan plovia, us en recordeu, quan plovia, el parc aquell era amb un verd increïble i amb una adaptació per joc de canalla i de joves i per passeig de gent gran, molt bona. És una escultura feta amb ferro acer cortent, diuen, amb aquest color rovellat, que el mateix rovellat protegeix posteriorment l'escultura. És d'un gran escultor, Albert Udaeta. Albert Udaeta té obres amb prous museus i obres d'aquestes grandioses. És un filòsof. Bé, moltes de les artistes són pensadors. Ja parlarem del Plensa, que quan parla sempre un llibre de filosofia de segon de batxillerat. O aquest és Udaeta, aquí el tenim. Són fotos meves, de manera que són d'anar per casa amb el seu taller. Ell treballa a Sant Feliu de Guíxols. Jo li vaig dir, escolta'm, sembla d'algun basc, un està pensant en Eduardo Chillida o en Oteiza, o un d'aquests bascos que fan aquestes escultures tan impressionants. El seu cognom és basc, d'un militar que va ser enviat a Cuba i que quan va tornar es va instal·lar a Barcelona. I bueno, té unes obres, ja dic, aquesta per exemple és una. Aquí tenim una altra obra. Si aneu, per exemple, al museu que hi ha a Ventalló, de seguida distingireu les obres d'aquest autor, Albert Udaeta, una persona meravellosa, a Sant Feliu de Guíxols. Bé, tenim una altra escultura, aquesta
més propera, d'en Quim Lluís. La teniu a la Miranda, a la plaça que distribueix, per on passava la Via Augusta. En Quim Lluís m'explicava, potser aquesta escultura avui està una miqueta passat de moda, l'any 2000 passat de moda, vull dir, tindria alguns reparts. És una escultura a la Constitució. Em va aclarar que és a les Constitucions, no passa a la nostra, a les Constitucions. Aquesta escultura, amb ell li recorda els temps de joventut, quan havia de córrer contínuament davant dels grisos, cridant, com molts de nosaltres, llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Per ell, la Constitució era un somni, i aquesta idea la va tenir quan va arribar la democràcia, quan vam votar la Constitució, que era una font d'esperança, de llibertat. Aquesta Constitució, aquesta és una escultura minimalista feta de dos bigues de ferro impressionants, que han de ser fermes, com amb l'estabilitat de la Constitució, però flexibles, tolerants, adaptables. Les barres que hi ha a dalt són mòbils amb el vent, es mouen. Que per ell, pel Quim Lluís, llàstima que no hi sigui, que no s'ho podria explicar millor, representen les dues vessants imprescindibles de qualsevol Constitució. Fermesa, estabilitat, seguretat, però al mateix temps flexibilitat, tolerància, adaptabilitat, etc. Aquí tenim en Quim Lluís. Quim Lluís és un gran músic de jazz, un gran músic. Ja insisteixo que tots els artistes tenen una multitud de varietats artístiques. Aquí tenim una escultura d'ell a Sant Just, ben a prop nostre. Li diu trilogia, és un conte rodó. Aquesta escultura es pot moure, i és com un conte gràfic, que aquest ninot que hi ha aquí als peus us podia anar explicant-nos el conte que vol explicar el Quim Lluís. Té aquesta escultura, no es veu gaire bé, aquesta la tenim a la Biblioteca d'Esplugues, amb un racó. Ell està reclamant que la il·luminin perquè no es veu gaire, però també és un conte rodó. Un món sense banderes, en pau i per a tothom. Gira i no hi ha banderes, hi ha un esbós del que podrien ser, però no volem banderes, volem un món per a tothom. El coneixeu aquest, en Joan Sant Agustín. Hi és per aquí en Joan? No hi és. Té una escultura aquí mateix a la sortida, la commemoració de l'arribada de la flama del Canigó. Aquesta escultura, quan està completa, quan està viva, és amb una cerimònia com aquesta, l'encesa del foc de Sant Joan. Aquí la tenim completa, amb les quatre barres, la flama, i reclamant un espai més ample, que aquí no hi caben, un espai més digne, un espai més de tothom, perquè molta gent passem per aquí i no se n'adonen que aquí al costat de l'edifici està aquesta escultura d'en Joan Sant Agustín. Ell diu, jo no sóc músic, i toca contínuament les gralles i és professor de la gralla, si no ve avui potser és perquè està a l'Espluga Viva, fent classes de gralla. Ell, si estigués aquí, ens diria que he hagut de fer coses perquè les havia de fer. Concretament la gralla, algú havia d'animar les festes populars i algú havia de posar amb aquest paveter, representa tot el que representa pels països catalans la flama del Canigó. Bé, continuem. Coneixeu aquesta escultura? És una escultura que és molt maca, d'un tal Manel Marzomart, que està al final de la Rambla del Carme, cap al nou barri que es farà ara de Montesa. És una escultura morta des de fa molts anys, morta en el sentit que aquesta és com el mateix que l'escultura de la flama del Canigó, és ella, tota sencera, quan està encesa per Sant Joan. Aquesta escultura és ella quan hi ha aigua, és una cascada d'aigua. Però no sé si algú de vosaltres ha tingut la sort de veure alguna vegada l'aigua rajar per aquí. I ho dic, i això quan no era temps de sequera.
Manuel Marzomart, se li va encarregar. Ell va veure que una rambla, ell sabia que amb aquest passeig dirien Rambla del Carme, una rambla havia de tenir aigua, perquè la rambla és la llera del riu o de la riera quan baixa aigua, i ell va pensar que la millor forma seria una escultura viva que regés contínuament aigua. Aquí no hem aconseguit que hi hagués algun sistema que fes funcionar. Aquest és en Manuel Marzomart. Casa seva és increïble d'escultures, totes elles mòbils, totes vives. Té molta obra a l'estranger. I em va invitar a anar a una exposició que va fer al carrer Enric Granados, a Hotel 10, Art, H10. Si alguna vegada passeu per allà, és un hotel que té el hall, és una meravella d'obres d'art, i fàcilment als baixos hi ha exposicions d'artistes. Em va invitar a veure una exposició d'ell, i és un fan dels mòbils, de les figures que tenen vida, que es mouen. Una d'elles és la font. La coneixeu, aquesta, el mestre? Aquesta va ser vandalitzada. Està, com sabeu, a les grades de la plaça de Catalunya. Per mi és una escultura preciosa, en bronzo. L'autor és Eduard Estartús. Vaig escriure un article a la revista de la vida d'Esplugues, i em va dir que, si es plau, que no digués res d'ell. És una òpera prima i única. No ha volgut saber res més d'escultura. Jo penso que és una escultura, per mi, molt simbòlica. No se sap qui està ensenyant aquí. Penso que és molt representativa de la funció d'un educador. No se sap si és el mestre qui ensenya o és l'alumne que l'ensenya al mestre. No sabem qui té més capacitat de seducció o de convicció, o qui educa aquí. Però l'altre dia continuarem amb en Corberó. Bé, ho deixem aquí. No sé si us ha... No sé si us ha interessat, no sé si... Sí, segurament tindríeu vosaltres... Si vol dir alguna cosa per al·lusions, li passem el micro. Vols parlar, Montserrat? Vols dir alguna cosa? No. Per al·lusions? No? Llavors sí que voldríem dir una cosa, que si no surt alguna altra escultura, la que queda pendent perquè surti la crònica és la Porta Mítica, que suposem que sortirà en l'últim número d'aquest any. I amb això, si tu no decideixes fer-ne cap més, el grup d'estudis sembla que publicarà un llibre, perquè ho tinguem tot junt. I que ara estem a l'espera de que el grup d'estudis pugui fer la recopilació de tota aquesta trentena d'escultures que s'han publicat. De la Porta Mítica... I la Porta Mítica tanca, a no ser que en trobis una altra tu per algun racó, i seguirem publicant. De la Porta Mítica tinc concertada una trobada amb l'autor, Manel Álvarez, aquest estiu. Però penso que l'hauríem de recuperar. Sembla ser que està als magatzems del carrer Nord. Exacte. Allò la té, sembla ser que està allà. Això l'altre dia ho van dir al ple municipal, que l'estaven restaurant i que la tenien en allà per poder-la posar. Molt bé. Bé, gràcies. Doncs...